Hola, sóc Rosa. Salutacions des de la Fundació Casal Jaume I, la Safor Valldigna. Som un col·lectiu que es dediquem al redreçament lingüístic i cultural del País Valencià. La Fundació Casal cada any rep la flama del Canigó i amb aquesta flama, amb la força d'aquest foc, la força dels països catalans, encenem la nostra foguera de Sant Joan. I així us deixem un refrany popular. La llaurada de Sant Joan, molts la saben i pocs la fan. Compten els llauradors que als vols de Sant Joan és molt bo llaurar la terra perquè això dona fruits tot l'any. Però com són dies que hi ha molta activitat i molta festa, doncs la gent no té temps de fer-la. Volem encoratjar-vos des de la Fundació Casal Jaume I, volem encoratjar-vos des de la Safor, que aquest Sant Joan enceneu una espelma al balcó. De tots els balcons de la Safor lluirà la flama del Canigó. Encén la flama per tu!